Us informarem i us explicarem com ho fem en el cicle formatiu de grau superior d'Educació Infantil. Et permetrà obtenir el títol de Tècnic Superior en Educació Infantil, que pertany a la família de serveis socioculturals i a la comunitat. Té una durada de 2.000 hores, 1.617 en el centre educatiu i 383 en centres de treball, per tant, 2 cursos. Com a perfil professional, destaquen les competències professionals, personals i socials, comportament ètic i treball en equip, i podràs exercir en el sector de l'educació formal, en escoles infantils, no formal, ludoteques, esplais, cases de cultura, i en el sector dels serveis socials d'atenció a la infància, com ho són els CRAES, centres d'acollida, centres materno-infantils, aules hospitalàries, etc. La formació en centre de treball serà l'inici del teu historial professional i existeix la possibilitat de realitzar la FP Dual, la modalitat de formació que realitza en alternança entre el centre educatiu i una determinada empresa. Treballem amb el lema Aprendre fent, aprendre treballant. Faràs treball cooperatiu per a la innovació i per a l'avaluació, portafolis, rúbriques i carpetes autoavaluatives. Com a suport de l'ensenyament utilitzem el Classroom i pel seguiment acadèmic ClickEdu. Podràs participar en activitats de cohesió amb l'entorn, banc dels aliments, marató de TV3, donació de sang, i t'assignarem un mentor que t'acompanyarà i t'orientarà cap a l'èxit acadèmic i professional. Com a altres propostes i d'altres serveis, tindràs a l'abast el curs de monitors de lleure, Àctic, Innova FP i Erasmus+. T'esperem!